Cultural Socarrats venim treballant des d'ara fa ja 30 anys en la preservació i en la defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. Començarem l'any 1994 i des d'aleshores hem anat fent diverses activitats. Algunes podem considerar-les les senyeres, per dir-ho d'alguna manera. Una és que rememorem la crema de Vila-real, allò que va passar l'any 1706, un 10 de gener, en què les tropes borbòniques van assaltar i cremar la ciutat de Vila-real, en el marc de la Guerra de Successió. Una altra de les activitats senyeres, per no comentar-ne més i estendre'm, és el lliurament del Premi Socarrat Major. Ja fa, per tant, 30 anys que estem lliurant aquest premi i en aquesta ocasió el lliurarem a Rosana Cantabella Chiva. Rosana Cantabella és una filòloga, una vilarealenca de Bressol, és una persona que porta tota una vida dedicada a l'ensenyament de la literatura en català, és una pionera del paper de la dona en la literatura medieval i especialment en l'estudi d'Isabel de Villena. Entre altres mèrits que avui en el sopar eixiran a la llum i nosaltres hem recollit i manifestem en el moment en què en l'assemblea, en l'acte, se li dona i se concedís aquest guardó. Estem molt contents perquè a més és una vilarealenca i més en aquest any que és el 750 aniversari de la fundació de la nostra ciutat. M'ha portat a tenir una actitud reivindicativa cap a la meva llengua i la meva cultura és la vida meva que ha estat créixer en Vila-real. Jo vaig créixer en un poble que era pràcticament monolingüe. Això s'ha perdut en part i no voldria que es perdera més encara. Del futur dels estudis de filologia catalana, mentre el poble valencià seguisca donant suport i estimant la seva cultura, serà un bon futur o seguirà sent un bon futur, mentre el valencià seguisca en l'ensenyament primari, en el secundari i naturalment en la universitat, podrem estar contents. Si aquestes situacions políticament canvien, per exemple, perquè se'ns obliga des de fora del País Valencià a renunciar a la nostra cultura, doncs haurem de contestar. En la nostra societat hi ha espai per estudiar la cultura i el nostre passat de totes. Precisament un dels factors més importants que hem de reivindicar com a poble és la memòria. D'on venim? No venim del no-res o del que s'ha estilat en TikTok la temporada passada. Tenim darrere de nosaltres una cultura de molts segles. Soc membre vitalici del College Clare Hall de la Universitat de Cambridge. La meva vinculació a la Universitat de Cambridge a través d'aquest college va venir quan em van donar una beca d'investigació i els va agradar el meu treball allí, perquè no em vaig limitar només a fer investigació, sinó que vaig tutoritzar alguns estudiants de tercer cicle.
I el món de Cambridge, com el món d'Oxford, és molt agraït. Una vegada que et coneixen, t'abracen. Allà on he anat, jo sempre he dit que era de Vila-real. Bé, em pregunteu per la qüestió de la nova política de la Conselleria d'Educació de reduir el valencià tant com puguen. Primer, hi ha unes lleis que emparen el valencià als instituts i la Conselleria, faça el que faça, no pot conculcar unes lleis que estan en mans del poder legislatiu, no del poder executiu. I per un altre costat, han de tindre present que no convé a la política d'un partit com el Partit Popular de la Comunitat Valenciana mostrar-se tan servils al que els ordenen des de Madrid, perquè això no és del PP. El PP valencià no crec de cap manera que com a valencians vulguin renunciar al valencià. Que a nivell local es cancel·len subscripcions a revistes en la nostra llengua, naturalment és espantós, però només fa que revelar que hi ha polítics que en comptes de servir el seu poble, serveixen el que els ordenen des de Madrid. Doncs rebre aquest guardó per a mi reporta una gran satisfacció perquè és una institució com l'Associació Cultural Socarrats qui me la concedeix. Doncs bé, per a l'Ajuntament de Vila-real és tot un orgull participar un any més d'aquest acte del lliurament del Socarrat Major i en aquest cas a Rosana Cantavella Chiva, una vilarealenca que també va ser Premi 20 de febrer, va ser lectora de la Carta Pobla en l'acte en el que homenatgem al nostre rei fundador i precisament aquest any en què Socarrats complís 30 anys de la defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, de les nostres tradicions i del nostre patrimoni, 30 anys també en què fan aquest gran treball de commemoració i rememorar els fets històrics de la crema de Vila-real. Tornem a donar-vos les gràcies a totes i a tots en nom de l'associació Socarrats per vindre a homenatjar la socarrada major, Rosana Cantavella. L'Assemblea de l'Associació Cultural Socarrats de Vila-real, celebrada el 5 de desembre de 2023, ha acordat per unanimitat nomenar Socarrada Major 2024 la filòloga Rosana Cantavella. Vaig dir i publicar fa ara 38 anys que la doctora Cantavella era i és la meva mestra, sàvia i discreta i una amiga fidel. Però he vingut ací justament per reiterar-les, per dir-los que amb el pas dels anys, molts anys ja, eixes paraules no han minvat en veritat ni en raó. Ben al contrari, potser ara es queden curtes i tot. Insistís, però seré breu. Perquè de Rosana Cantavella només caldria dir que és el millor filòleg medievalista que ha donat les terres del nostre petit país. Una figura clau en la difusió i la pervivència de la nostra tradició literària antiga
I això en aquests temps tèrbols, en la frontissa entre un món que és a punt d'enfonsar-se i un altre que aguaita entre l'era de la impremta i l'era d'internet i les xarxes socials i ara la intel·ligència artificial i que porta i portarà conseqüències ja comparables, sinó més rellevants encara, que la invenció de la impremta. Un any més, i com sempre, carregats d'il·lusió, tenim la satisfacció de lliurar el nostre guardó que enguany recau en la filòloga Rosana Cantabella Chiva, vilarralenca de Bressol, amb qui vaig compartir aquest període tan bonic de la vida dels estudis de secundària, etapa en què anàvem junts a l'Institut Francesc Tàrrega. Es coneixem, per tant, des de fa molts anys. Rosana, a més, és sòcia de Socarrats, és dels nostres. No podem preservar la personalitat del nostre poble si no coneixem i respectem la nostra història, però no és des d'una perspectiva victimista, sinó com a fita per a no oblidar el que som i el que volem ser. I tancaré la meva intervenció dient que són moltes les persones que han fet possible aquest acte, però permeteu-me que destaqui el treball dels membres de la Junta que tinc la sort de presidir. Anna, Lluís, Maria Dolors, Manuel, Esther, Raquel, Josep Usó, que no pot estar avui amb nosaltres, Manel Pitar també, i especialment a tots els socis de Socarrats que esteu sempre fent-nos costat quan vos necessiteu. Gràcies a tots per vindre i per donar-nos el suport que necessitem. Començar a donar les gràcies. Veig totes aquestes cares, moltes de les quals m'han acompanyat en períodes de la meva vida i estic emocionada de veure-vos així, tots junts. En fi, passen els anys, però seguim vivint en temps molt difícils, en què a més ara tot canvia a gran velocitat i això és especialment punyent per a la nostra llengua i la nostra cultura, que són l'àrea de la meva professió i que he intentat promocionar tant al nostre país com a l'estranger. Jo puc tindre molts dubtes, però hi ha una cosa que tinc clara. El que hem de fer és, en el tema de la nostra cultura i del nostre poble, estar units, uns i altres. Votem el que votem, senyors.
Qui vol ser cortès, ben ensenyat i gentilment après, aquests romans vinga a oir. Qui es vol d'ensenyament guarnit. Aquests romans és el facet. Millor llibre sincerament us promet que mai pugueu oir, ni esperarà per gentilment nodrir. I qui és brellat de cap home aplicat. I sigues ben estudiós en el teu ofici i curós, sàviament i aconsellada, no hi erraràs cap